Amor, paz y rock and roll. Y a continuación, fueron una mesa de Neri Marienta, Lillard Bancini, dos saxofonistas muy bestiales. Eso es una batalla de guys y se diu Night Train. Això són els meus ferres. Qui els vulgui dir escultura, jo tinc molt de respecte per els escultors i jo els dic els meus ferres. I són coses que un de dir, jo crec que surten de molt de dins de jo, són coses, els ferres mai s'han tirat, sempre tenen altra vida i jo crec que això va en la meva filosofia. El ferro incorpora una cosa, jo n'hi dono una altra i surt un altre món. Había pensado en intervenir en el edificio teniendo en cuenta la función que tiene una iglesia y por eso he querido hacer una instalación que fuera una especie de clase práctica de cómo arrodillarse. Esto es una muestra de mi trabajo. Hay una jirafa, que es el último trabajo que he hecho. Últimamente estoy trabajando con zapatos y con animales y con movimiento, y va acompañada de una sobrasada sobre tacón, un cuadro que representa un berená a en Jaume, un amigo mío, y luego unas liebres, que es algo que vengo trabajando muy a menudo, y una marioneta que representa el minotauro, que es el malo de la película. La jirafa es un ser que ya es largo y encima se pone tacones para presumir. La liebre se prepara para salir corriendo, para ver qué ocurre.
y el minotauro está ahí esperando a que alguien lo manipule para acabar de estropearlo todo. La pieza de tocadiscos son unos dibujos que he hecho sobre el vinilo y son los 10 autorretratos más reproducidos de toda la historia. Van Gogh, Frida Kahlo, Egon Schiele, Goya, Velázquez, hasta llegar a 10. Pues això és La teva pell, és una exposició dedicada a la meva padrina, que havia escrit aquí un petit poema, i tota l'exposició és de color blanc perquè m'ha inspirat en l'emblanquinat de les cases, i en la color blanc, les textures de la pell i les formes de la pell i una mica relleus que fan les parets. Això en si és la teoria de l'evolució de l'home, del ser humà. Han començat en la primera moneta d'en Darwin i això, i l'home s'ha començat a pelar dret i caminar damunt les cames i tot això. I això, i aquí hi ha qualsevol filall de llaunes que té un buix, que no hi ha una continuïtat entre les llaunes. I això el que hem volgut representar amb aquest buix és que aquesta història té llagunes, hi ha lapsos, hi ha pàgines per escriure d'aquesta història. Terrats. Pujo al terrat i veig altres terrats. I un gat, que enfilat a l'ampit d'una finestra, mira mandrós un colom que tot just ha aixecat el vol. En Jeroni, fill d'en Jeroni, gran caçador de mosques i moscats, pare jove a la plaça del mercat, carretades de llogotes espanyades, camí de la pedrera, creuant fora vila. Hi ha un poeta que va escriure un poema, un únic poema, i es va dedicar a escriure'l la resta de tota la seva vida. Pronto Leo aprendió que en la vida no todos los sueños llegan a buen puerto. A veces, aún se puede entrever como el gran trompetista negro de las largas noches neoyorquinas de mujeres gatunas y de jazz caliente. Five.
We'll be right back.